L'atrapallunes, un conte del sud de l'Àfrica. El gat ha atrapat la lluna, diuen a diverses regions de l'Àfrica quan es produeix un eclipsi de lluna. Al principi, una gata va tenir 4 gatets dins d'un vell tam-tam. Els 3 primers van obrir els ulls tot seguit i van miolar. Però el quart havia nascut mort o gairebé. El seu cor bategava fluixet i era com un petit foc que s'apagava i s'apagava. Al cel, la lluna plena va fer el seu camí fins a situar-se damunt el vell tam-tam. Després, com una pluja fina, els seus raigs van omplir el vell tambor i suaument van fer créixer la vida dins el gat. El cor li va bategar amb més força i ell va remoure el nas i va esternudar i finalment va obrir els ulls. Amb els ulls tot just oberts, el gat va veure la lluna rodona i brillant. «La lluna, la vull», va dir, i aquestes van ser les seves primeres paraules. A partir d'aquell moment, el gat es passava les nits mirant la lluna i pensant com ho faria per quedar-se-la. A la platja, el gat va veure el mar que s'estenia sobre amunt. «És la lluna que m'arrossega», va dir el mar, allargant les R's i les S's. «Sí», va contestar el gat, «però t'atures a prop dels arbres i jo vull arribar més amunt, molt més amunt». «Ves a veure, doncs, l'aranya, que va teixir una tela que arribava fins a les estrelles», li va aconsellar el mar. I el gat va anar a trobar l'aranya. «Sí, és veritat que la vaig teixir», va sospirar l'aranya amb nostàlgia, «però ho vaig poder fer perquè un déu que havia baixat a la terra la volia utilitzar per tornar al cel». «Ara ja ho veus», va afegir, «les que teixeixo només serveixen per caçar insectes». Decebut, el gat va tenir una idea i un desig, que la lluna baixés fins allí on era ell. I el desig es va complir. Rere unes mates, a pocs metres del gat, la lluna brillava. El gat s'hi va apropar, silenciosament, amb els muscles tensos, decidit a atrapar-la. Però, de fet, deixeu-me que us digui que el que havia vist el gat només era el reflex de la lluna en un estany. El gat va fer un salt, de cap a l'aigua, i l'estany va esclatar en 1001 esquitxos. Moll de la punta dels bigotis fins a la cua, el gat va sentir que dalt d'un arbre algú reia. «Qui ets tu, que t'ho passes tan bé?», va preguntar molest. «No sóc ni una rata ni un ocell, i amb mi tot va de capgirell», va contestar una veu. «Sóc el ratpenat. Dormo de dia, visc de nit i tinc sempre els peus al capçal del llit», va continuar, penjat de cap per avall d'una de les branques de l'arbre. El gat se'l mirava, amb la boca mig oberta, sense saber què dir ni què fer. «Quin animal més estrany», pensava. El ratpenat, en canvi, no parava de xerrar. I va ser xerrant que el ratpenat li va parlar de l'arbre que floria amb la sequera i que la pluja corsecava. Sota aquest arbre, li va dir, tot és possible, fins i tot atrapar la lluna. «Això sí», va advertir-lo, «un cop siguis sota seu, ho has de fer tot a l'inrevés». Amb les indicacions del ratpenat, i com que era època de pluges, al gat no li va costar gaire trobar-lo. Enmig d'herbes altes i flors de tots colors, s'alçava, sense ni una fulla, l'arbre del ratpenat. Sota l'arbre s'havia format un bassal, i, és clar, la lluna s'hi reflectia. Amb el nas arran d'aigua, mirant el reflex de la lluna, el gat va pensar: «Un moment, el que hagi de ser, que sigui a l'inrevés», i aquest cop no va saltar de cap a l'aigua. En comptes d'això, es va enfilar a la branca més alta de l'arbre i des d'allí va fer un bot amunt i va arreplegar un trosset de lluna. Satisfet, el gat va tornar a saltar i va arreplegar-ne un altre tros. Així, a cada nou salt, la lluna anava desapareixent del cel, i en fer-ho, a la terra, tot es capgirava. L'arbre va florir, mentre al voltant seu tot es marcia. La gent als pobles cridava: «El gat ha atrapat la lluna!», i els homes, embogits, es vestien de dona i les dones d'home. Després feien soroll amb el primer que trobaven, estris de cuina, tambors, pals. Enmig de tot aquell terrabastall, el ratpenat volava i reia.
No sóc ni una rata ni un ocell i amb mi tot va de capgirell, repetia divertit. Per sort, els déus van tenir compassió dels homes i de les dones i no van permetre que el gat es quedés la lluna. De la mateixa manera que havia anat desapareixent, la lluna va tornar a brillar sencera i a la terra tot va tornar al seu lloc. El gat, però, havia desaparegut. Cap rastre d'ell, no res, ningú no sabia on era. Ara bé, si un matí us aixequeu ben aviat, quan tot just clareja, veureu a prop de la lluna un estel. Mireu-lo amb atenció i us adonareu que a poc, molt a poc, s'apropa a la lluna. És el primer i l'únic estel amb bigotis.